Les mirades és això, en totes les cares, quan nosaltres parlem amb gent, mos fixem en la mirada, que és l'expressió de, més o menys per mi, de la cara i de la persona. Aleshores, per a mi té aquest sentit. El azar me va portar a gastar este tipo en acuarela, estos tipos de papel que son grosos y bueno, me permitixen avui per avui fer aquestes coses. Possiblement demà es comença a gastar altre tipus de material, però per a mi m'és fàcil, perquè s'utilitzen, se sequen molt ràpidament i puc anar fent i desfent. I després fique sobre ells el material que tinc a l'abast, des de revistes del supermercat fins a revistes del quiosco, vamos.